Tenim un altre home, diuen a Francisca Cetra, tothom me coneix. Varen ballar els veïnats, l'amo Miquel, el padrí, tocava la guitarra. Jo hi ballaré amb una gota. Això del festival vaig començar jo, perquè primer hi havia acció catòlica, i tots eren d'acció catòlica, i jo sempre havia ajudat a fer coses. I m'ho digueren a jo, feien les solotes, em ballaren tous, es canonja, i fas així. I llavors ja vàrem fer la festa en l'aire, que feien a Madrid, o ho feien per acció catòlica, un cantava una cosa, l'altre cantava l'altra, i venien a ensenyar, ho feien això com podíem. I estava molt bé. I discutia de tot, i en vivo o no, en playback? Al vespre anàvem al teatre, o mos hi deixaven anar, si tenien els pianos l'Ajuntament, perquè primer teníem un piano que quasi no tocava, els de les monges, i el mos deixaven, el que no tocaven, del saló d'allà, perquè feien, tenien com un teatrot i feien aquestes coses de quantes de lots petits, a Llorenta Ous i tots aquests lots, que ara ja són com jo, com aquells que diu. De gent, les fotos antigues que he vist de mares d'alguns dels que ballen en aquests moments, jo calculo que damunt dels 55, 58, 1955, 1958, supos que per allà se va ser el començament. I en el festival ella tenia per norma fer dos, tres balls de bots. A mi fer dos o tres balls de bots, després se seguia a lo de menys. Després també vam anar a Can Marc, a ballar. Tenien un convidat que era un nebot de Joaquim Calvo Sotelo, ho vaig sentir que deien. Van començar a Doña Leona de Can Marc, després van començar a Villa Argentina, que van fer una pista de ball, nosaltres hi anàvem i fèiem ball mallorquí i ball espanyol, per exemple, Arbito, coses d'aquestes. I els picadors esperaven dins les mates, que nosaltres fugíssim perquè s'hi posava l'orquestra i començava allà. Seguirem en el Colombà. Després seguirem a Can Serrano i aquí ja se va esperar, que ja va començar amb gent i ja els hotels, allà va mort d'oe. I llavors ja van venir nines que volien aprendre de ballar a l'escola. El director de l'escola me va... em va contratar per anar ensenyant-los a les nins. I jo vaig dir, sí, puc venir. Vam seguir. Però llavors, ja vaig veure que n'hi havia que sabien que se'n movien. Llavors, la Francisca va dir d'oferir una agrupació i va ser allò que va posar aires gavellins. Un vespre estava ballant de les mares d'una nina i me va dir que s'ha de dir el grup. O dic, ja ho diré. Aires gavellins. I així van començar. Començàrem a l'oferta, el que te dic, l'oferta d'obrir els compàs i donant la volta, ja quedaven compàs, per si vinc de ballar una jota o una mateixa, però tot... Na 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 na
tots fèiem una volta i després ja ens col·locàvem i fèiem per allà a si mateix. Molt mos agrada cantar perquè són de Cat Atena. Ha fet un parell d'altres. Les cançons de la padrina, que la mota té tanta espina que els vam escambrinant i ja va començar. I quan entràvem, pues, cantàvem aquesta cançó. Quan mira, en Rafael de la Pastelera se va casar en el 78 i ja hi havia l'agrupació d'Aires Gavellins, que va ser la primera vegada que se va ballar a dins l'Iglésia l'oferta. Quan jo vaig començar a ballar, de la música la feia de Francisca Cetra, en so piano, que dues, piano elèctric. Després hi havia en Toni Guerau, en Toni Caragol, que tocava el clarinet. I després ja només hi havia bé, ma mare, que tocava el llaüt, en principi, i després ja eren veus, que eren Esperança Galiona, la Margalida Pintora, en Miquel Bassó, ma mare, que tocava el llaüt i cantava, i després ja varen venir també a tocar la guitarra en Maria Lliteres, eventualment també venia en Manolo Montaner, i en Xisco Campins també va tocar una temporada a la guitarra. Ens posàrem a cantar perquè nosaltres ja no ballàvem, i ells ja tenien 5 i 6 anys, que varen fer molt de temps la volteta només. Perquè la Francisca no vol dir que sortissin, que no ho sapiguessin ben perfecte. Quan vàrem començar nosaltres, devia ser més o menys damunt del 71 o això, perquè jo devia tenir 6-7 anyets. I el que fèiem era ensear. Actuacions i això no en fèiem. Actuacions jo crec que vàrem començar a fer que jo devia tenir per ventura uns 8 anys o això, o sigui, damunt del 72, por ahí. I el que fèiem era, el que ha dit Esperança, els petits sortien fent la volta i ballaven en Rafael i na Maria Coca. I el parell que hi havia més grandet, de 8, 7 i 6 anys, ballàvem el bolero i tots els altres petitons, doncs només farem la volteta. Després hi va haver uns anys que se van deixar de fer festivals i de vegades el 75, algo així, va tornar a organitzar un altre gran festival de Francisca. I llavors pues, n'hem fet un quants més. Que un grup de nens venen a fer una excursió per viatge d'estudis. I per recaudar fons, per anar-hi, varen pensar que havien de fer un poquet de ball de bot i varen pensar de fer un ballot amb dos nens. Primer, antes d'arròs, dos nens de ball de bot. I varen dir a Maria Creu, que era la que ensenyava, en aquell temps no ensenyava, però havia estat ensenyada de l'home Joan de la Posada, era una alumna seva, i varen pensar que ella seria la més adequada perquè l'ensenyés.
I van agafar dos ninots, que són els dos maleters, el Sebastià, el Sebastià i la Carme, i després, a més, van fer com un festival amb sarsueles i cançons, i així, com que això va agradar i els nens van estar molt contents de nit, van dir, seguirem. Me'n recordes la cançó que van ballar, que va ser el Bolero de l'Amor, això sí que me'n recordo molt bé. I llavors sí, van dir, deixa-ho, perquè ara que hi ha aquest grup de la Gavella, ells podien tocar les cançons i nins aprendien de ballar el ball de bot. I van dir, sí. I la Gavella van donar aquests temps amb ells, i després, com que hi havia pares que sabien tocar també i cantar, doncs van dir, farem un grup, naltros, perquè també la Gavella no tenia temps de posar encensos, nins i tot això. I així van néixer, van dir, quin nom li posam ara, perquè com que anàvem a la Gavella no tenia nom. I van dir, quin nom li posam? I van dir, ara li posam el grup Castell de Capdepera. I així va néixer l'any 83. La agrupació que va començar com a cosa familiar, que diríem, en el sentit de que va ser pares i fills, degut a un festival que es feia per recaudar fondos, per gelats, per fi d'estudis, això d'aquesta, va seguir amb aquest sistema, pares, fills, després entraren altra gent, però també aportaren els fills. N'hi ha que no portaven els fills com a balladors, però els aportaren com a músics. O sigui, que tot va seguir sempre el mateix. Jo mateix, que nostre, agafaven els lots, en tenien quatre, en tenien quatre. I agafaven els lots, que anava a venir a munyir, per posar molt de munyir, agafaven els quatre fills i capen el ball de bot. Pensem anar engrandint. En van venir d'altres, després se va obrir a tothom i tothom. Els que van voler venir en el ball, en el ball de Boca de Rimes, Castell de Cantament, van comparèixer, anant ja a l'escola del ball aprenguent, i en Joan Ramon, la seva dona, en Cati, etcètera, etcètera, i així formaren el grup Castell de Cantament, que ara existeix en els components que tenim. En el principi, la Gavella era qui acompanyava el grup, ben el grup que hi havia en aquells moments, però després s'hi van posar els pares. Uns cantaven, els altres tocaven i pràcticament són els mateixos des d'aquells primers anys. Mos falten Madon Maria l'Areva, Madon Antoni Mateveta, que tocaven el llut i la mandúrria, i Madon Maria Creu, que tocava les castanyetes. Els altres, hi ha hagut poques novedats, hi ha hagut un quant de canvis, però més o manco són els mateixos. Jo en el principi era balladora i ara som sonadora. Després vaig dir el meu germà també, que em va ajudar, el que podia, quan tenia ganes, com que sempre li ha agradat la música, se va tenir la delicadesa de compondre quatre cançons per ball de bot. El Castell de Cap de Peres, quatre cantons, la Jota de l'Alegria i una altra. I sempre el voleu de sonar un micro, no importa. Es va dedicar a nosaltres. Francisca pues era la que mos ensenyava els punts, muntava les coreografies, ensenyàvem a una aula de les escoles de Salzinar. De dues a tres era l'hora dels ensais i mos deixaven una aula que nosaltres, els nins, havíem d'anar a reconar les taules i després venien a Francisca i allà fèiem l'ensai. També hi havia un grup que ensaiaven, normalment eren els dissabtes, a Cana Francisca, i també era arribar a casa seva i era despejar el menjador i fer els ensais a Cana Francisca, allà dins el menjador, tots plegats. Els ensais sempre eren de música, però eren música només piano. Cana Francisca, com tothom sap, toques piano, i els ensais, doncs, per no haver d'estar pendents d'haver de reunir els grups de músics i no hi havia tanta tecnologia per poder fer CDs o gravar cassets o el que sigui,
És una cosa molt curiosa perquè la Francisca estava tocant el piano, però quan ens equivocàvem ho sabia, per així que tenia dos ulls en el clodell també, que sabia perfectament qui ho feia bé i qui no ho feia bé. Sempre va ser com un misteri. Sí, sí, sí. Perdia tot el temps que fos necessari. I aquells braçots, quan se mos el deixaven? No, no, i quan mos tocaven el piano, i nosaltres ens anàvem amunt a l'escenari, te'n recordes? A riure, nina, i els braços per amunt. No. Estava sempre al tant de tot. Els primers que van ensenyar va ser la Maria Creu, i després ella ensenyava els passos i jo ensenyava la coreografia. I així ho van fer bastant d'anys. Fins ja que va venir gent nou, gent més jove, i ja va ensenyar. Com en Joan Ramon, la Bàrbara, a la Palmera, en el teatre del cafè del recreo. Després vam ensenyar a Cases Monges, vam ensenyar a les escoles. Després vam ensenyar a Cantin Jo, anàvem allà en la Gavella i els nens que ballaven. Però també vam ensenyar a lo que era antes l'Ajuntament d'antes, allà on nosaltres li deien la sala. Una setmana aquí, una setmana allà, bé, allà on podíem, hasta inclús dins la Palmera, que ja estava, que caia tot, ja, amb un piano vell. Aquestes coses que és una cosa cultural, i me sap greu dir això. Mai ha hagut apoio de la part dels ajuntaments, i jo me sap greu dir aquestes coses, perquè mai han tingut un puesto per poder ensenyar, que és el més lògic que hi hauria. Si com hi ha un puesto per anar a fer teatre, si com hi ha un puesto per anar a ensenyar la música, hi ha una cosa, doncs per aquestes coses no han tingut mai un puesto. Fins i tot van anar a ensenyar en el Clot Gran, ja me diràs tu, però ho han anat. I llavors se pot posar remei en això. També mos va ensenyar les mateixes i copeus. I havíem de comptar, s'havia de ferrar per sota qualcú, perquè els peus no sortissin de la ratjala, perquè diu que el ballen peus no són. I l'amo Joan era el que venia, ja tenia 90 i ja, pico d'anys. Molts dels balls que tenim són importats d'altres pobles, que na Francisca té moltes amistats per, crec que per tota Mallorca, i gràcies a les seves amistats vàrem anar a visitar diferents pobles dels quals vàrem dur passos i vàrem dur balls en les coreografies ja muntades. I bé, va passar el temps, nosaltres ens vam fer més grans, en aquell temps se feien, i ara també se'n fan, però el pare que ja no hi anem perquè ja som un poc més majors. Anava i se feien molt de balls oberts, aquí, allà de certs pobles, doncs pues, anàvem fent cotxada, anàvem a puesto o l'altre, els balls oberts. Clar, en aquest puesto el que feies era, a més de fer amistat amb altra gent, pues, aprenies molt de punts que tu, pues, que de vegades estàs molt tancat en aquest tema. I clar, t'anaves a altres pobles i tu n'ensenyaves un i t'ensenyaven un altre i així, pues, clar, feies els balls pues, un poc més, que fos un poc més vistós.
de ballots i d'aquestes coses. Dic, no, ara que ho facin els joves, i mira, i que vagin seguint. L'any 1993, na Francisca, per diferents motius, va decidir que era el moment de retirar-se, de deixar Aires Gavellins, de deixar l'agrupació, i nosaltres vàrem fer una sèrie de reunions, de xerrades entre tots, a veure si la podien convèncer perquè no se n'anàs, però em deia que no. I va ser quan vàrem decidir que Aires Gavellins no podien deixar, després de tants anys, de seguir fent aquesta tasca. I vàrem quedar pues, que continuaríem endavant, i en aquell moment, com que jo era ja dues nins petits de fer un parell d'anys, vàrem continuar així. Me'l vàrem trobar en cintríngulis de que mos feia falta música. Nosaltres, gràcies a Déu, teníem un parell d'esballadors que sabien cantar o que sabien tocar, i vàrem poder tirar endavant el seu projecte de seguir Aires Gavellins, en la Cati Elena que mos toca la bandúrria, mo mare que sabia tocant el llaüt, en Pedro Fortesa i na Maria Ferragut que toquen la guitarra, en Jaume Jato que toca la flauta, i després les veus, que tothom som cantadors i balladors i sonadors. Tothom s'ha fet de tot en aquesta agrupació nostra. Quan més en van, que no diuen oi, madame Maria ja van voler deixar anar i això, pues, s'hi van posar, per exemple, Bàrbara Faquer, va començar a ensenyar els alumnes més petits, i va un poc més en van, pues, vaig posar jo, ensenyar els més majors, i actualment pues, tenim un grup de lotes i gent pues, que ensenya diferents grups de lots. Hi ha na Cati Tous, que ensenya els més petits, hi ha na Aina Esteve, que ensenya un poc més grandets, i va na Bàrbara i jo, que ensenyem els un poc més grandets i més grans, o sigui, el que és l'agrupació. Seguida de Margarita i Francisca. No sé com haver de fer, que et passa bé. On d'anar allà i on de fer qualque cosa perquè t'ho fan coses. I anaren dues vegades. I després en Toni Miquelot me'l va dur a París. A París. 5 dies. Però anava allà a Vidri Sotsainera. Aquest vespre, Miquel em diu, ara m'han convidat per anar a Vidri a París. Calla! No ho diguis fort! Varen fer intercanvis culturals amb altres grups d'altres llocs, que eren Saragossa, Portugal, Formentera, Múrcia. Vam anar a ballar a Daroca i a Montblanc, i després nosaltres varen convidar a venir els bastoners de Montblanc a ballar aquí. Després també varen anar a ballar a Formentera, i varen convidar els grups, els xicoters de Formentera, que venguessin a ballar aquí a Cala Regió. Entre d'altres sortides, pues, hem anat a Ferreries, a Ciutadella, a Olot, a Múrcia, i altres que ara no me venen a cap. A part de les diferents sortides que s'han fet arreu de Mallorca. Vàrem anar a Menorca, amb un d'aquests intercanvis que ja hi vaig poder anar. No era Ciutadella, en el grup Arrel de Sant Joan, de Ciutadella. També arrel d'això, mai m'he dit arrel d'estar amb ells aquell cap de setmana i això, doncs vàrem aprendre un parell de balls amb ells. I clar, i nosaltres li vam ensenyar un parell de balls nostres, que vull dir que avui ballam. Van venir ells llavors aquí, van estar un cap de setmana aquí.
Vam fer una actuació a la plaça d'Espins. Quan jo me vaig posar a tocar la guitarra, per problemes familiars que tenia, no li no, jo vaig demanar al grup que fessin més ensais, perquè jo no en traigo bé. Fèiem més ensais que les cantes. I també, en aquell temps, també varen aprofitar els escrafits i castanyotes, que hi havia un parell que volien tocar mandúrries i volien tocar guitarres. I aprofitàvem de fer més ensais perquè ells també venguessin. I vengueren a començar a tocar mandúrries i tocar coses d'aquestes. En definitiva, els intercanvis aquests, troc que clar, són difícils de fer avui en dia perquè tothom està molt ocupat, tothom té la seva feina, però són molt, molt culturitzadors. Seguides de canta pegada, venen un balla molt fi, de cara de primera, un tipo de figuri, de cara de primera, un tipo de figuri. D'un principi teníem moltes actuacions, o sigui, sortíem pràcticament cada dia menys els dissabtes i els diumenges. I diumenges encara teníem sortides a plaça d'Espins pels turistes, o sigui, en aquesta la mos deixaven, que mos anava bastant bé també, aquesta. I no repetíem hotel, o sigui, tenien dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, i després l'altra setmana continuàvem altra vegada i no eren els mateixos hotels. Sí, tenien cada vespre. Home, no era tota la setmana els mateixos hotels. Volien cada 15 dies. Quan anàvem al Cudis, diumenges. Partíem d'aquí de les 6 i mitja, tenien l'actuació a les 8, o un puesto. Quan acabàvem aquesta actuació, replegàvem de qualsevol manera els cables i tot, i cap a l'altre hotel els capadots. Acabàvem a les 10, a 10 i mitja, quan era la Cap de Pere, a les 11, i llavors era Pascoll del Vidrier. Fins i tot mos van demanar, a veure si podíem anar a discoteca. Jo aquí vaig dir que no. Dic, jo em sap greu, però no mos han de treure de fora, perquè la gent de discoteca no és la mateixa. Que jovent se va cansar de voler sortir cada vespre, i a poc a poc arribaren a desfet-se de l'agrupació, perquè s'estimaven ben nascent per dir-ho una estona als seus companys. Que va tenir cada vespre. Va tenir cada vespre. Sí, van arribar a dir, no pot ser aquest trot, d'hotel, no han de llevar i ja està. I el que passa és que, clar, al llarg dels anys, pues, la cosa s'ha anat refredant, també els hotels, pues, assistim més a altres espectacles i això, i hem arribat, pues, l'any passat ja no vam anar a cap hotel, el darrer any anàvem a un, cada 15 dies. Actualment els hotels se'n decanten més per un altre tipus de shows o d'espectacles. Teníem molta feina, no sé com els que ara no tornen, bueno, les coses han canviat molt. Castell Gat de Pere està compost de l'escola de ball i el que dirien l'agrupació. L'escola de ball no és que estigui separat, tot és un conjunt, el que passa és que l'escola de ball és quan tens el lot, doncs n'aprenen. Van aprenent, vull dir, fins a arribar a un nivell mínim, que llavors ja pugen, diguem, a ballar en sols grans. Vull dir, els punts elementals per poder d'un ball, per poder seguir un ball. I llavors, quan passa aquesta agrupació, pues, llavors pues, ja les coses pues, ja fan coses un poc més sofisticades, punts un poc més sofisticats. Aires Cavallins té una escola de nens petits i té el que és el grup dels majors. Quan els nens petits van tornant grans i van creixent, continuen aprenent i això, arriba un moment quan tenen
11, 12, 13 anys, que ja li dius, tal dia tenim una actuació, veniu a ballar amb nosaltres, i ja venen cap a l'agrupació i a partir dels 13 o 14 pues, ja fan els ensais a sols adults. Actualment són uns 17 lots, entre nins i nines, bé, normalment són més nines que nins, ojalà poguessin tenir més nins. Tots venen, la majoria venen contents i amb ganes d'aprendre. Sempre hi ha que n'hi ha que, bueno, sempre jugant o jugant, però bueno, estan molt contents. Cada any van començant de nou. Dos, tres, sempre va bé, els amiguets s'ajunten i un ho diu a l'altre. Per exemple, enguany han començat un que té 2 anys, però bueno, li agrada i aprenen molt aviat si en tenen ganes. Bé, actualment pues, fem un ensai a dos cada setmana, segons, generalment un ensai, perquè vull dir, el que fem és anar mirant de fer ball nous i mirar de compondre balls i bé, això, i els alumnes menuts per mi que també ensaien un pic a la setmana, pic a la setmana. Bé, actualment jo des del 1991-92 que vaig començar a fer feina en Sornís, ja perquè en Francisca tal volta se li feia un poc feixuc, en Francisca dues grans, jo feia un poc de feina en sols petits, i de llavors ja pot ser que fem feina en sols petits, els nins ensaien, depèn de l'edat, els petitets dues vegades per setmana, els mitjans és una per setmana, i després els adults també fem un ensai per setmana. L'escola d'Aires Gavellins, des dels més petits de 3 anys fins en els que en tenen 10 o 11, són uns 20-25 els lots i els lotes que hi ha. Després el que és el grup dels adults, dels grans, que deim nosaltres, en aquest moment som uns 17, 18, els grans, entre feina, escoles, universitats, i això, has de cercar molt de moments per dir que aquesta setmana el farem tal dia o aquesta setmana el farem tal altra. Quasi sempre sol ser divendres, però és un poc. Que actualment, vull dir, que hi ha gent que ara per tu l'enguany no ha vingut prop, però l'any que ve podrà tornar a venir, no per qüestió, de feina, per qüestió d'estudis, hi ha moltes qüestions, claro. Si no van ensenyar, si no, pues fa mal d'allà. El grup musicalment estava en bona forma, sortien molt i clar, com més sones, millor te va. I varen decidir d'enregistrar un disc. D'un principi mos era un poc feixuc, perquè valia dos bes, però vamos, així tots les varen mirar a replegar i mos arribàrem a decidir. En aquell temps només hi havia dos estudis de gravació. Un era blau i l'altre ona digital. Jo vaig anar a blau i va aparèixer que registrar un ball de bot no li va caure massa bé i després vam anar a ona digital i Toni Fernández, que era el jefe d'allà, pues, sí, immediatament ja va dir que sí, faltaria més i tant. Sí, varen fer una tirada de 1.000 discos i 500 cassets. El disco se titulava Dolces Tonades. El disco pues, era un poc més mal de traginar. Només varen fer dues edicions de 1.000 discos cada vegada, dels grossos. Eren discos de vinilo d'aquells grossos. El casset no. El casset era molt bo agafar i posar-lo en la maleta i feien tirar de 500. En vàrem arribar a fer moltes, perquè quan ens donàvem compte s'acabava i tornàvem a fer una altra tirada. Fins que després un hotel ens va demanar a veure si d'aquest disc en podien fer CDs i en varen fer 5.000. Varen fer 5.000. I entre discos, cassets i CDs varen vendre unes 10.000 còpies, aproximadament. Bé, en quant a coses importants que ha fet Aires Gavellins, a banda de conservar la tradició del ball, crec que va començar l'any 1965, a Palma, en el teatre, amb aplicació del teatre sindical, que el Rafael Vives, de Son Cuera, i na Maria Sureda, na Maria Coca, ja van guanyar un premi ballant a Escopeu Matancer. Un concurs de danses
de moltes regions dels pobles de Mallorca, aquí ho diu, ja hauré tornat a llegir. I? I en Maria i en Rafael, jo me'n vaig me n'han morit d'aquí, van guanyar el concurs, el concurs, un. En el 98, quan van guanyar el primer premi del món en vestuari, també cal dir, molt important, que els nins d'Aires Gavellins van guanyar el tercer premi del món en categoria infantil de ball. Mos convidaven quasi cada diumenge a Ràdio Balear a fer un programa en directe. I ja mos telefonava la gent, o sigui, fèiem una cançó i després la gent cridava a diferents llocs de Mallorca. I hi anaven quasi cada setmana perquè hi havia, convidaven altres grups, com és normal, i deien que sí, però llavors darrere hora deien que no estaven ben preparats encara, perquè els faltava i només sabien molt poques cançons i mos tornaven cridant altres per anar-hi. A darrere hora, dissabte, zona baixa, moltes vegades mos cridaven per anar altra vegada cap a Inca, a Ràdio Balear. Actualment devem ser entre petits i grans, devem ser uns 23, 24 components, balladors, per arribar que fem la sortida oficial de les festes, un any fem el Carme i l'altre any fem Sant Bartomeu, i llavors un parell de sortides per estudis i això a la plaça dels Pins, a la plaça Castellet. A vegades hem fet qualque sortida perquè els menuts puguin sortir, clar, tenen més gana i això, i fem qualque sortida que els nens puguin ballar, ells, i llavors si hi ha un mercadet o si hi ha el que sigui, també anem a ballar, com ho demana. La majoria d'actuacions que feim són festes de Sant Bartomeu o festes del Carme, després feim, cada any feim una mostra en l'escoleta, després l'esperit d'actuacions aquestes que hi ha de Cidatur o de turisme, que les deim nosaltres, i qualque hotel esporàdicament que mos contraten o qualque festa esporàdicament que mos contraten per ballar. És que avui en dia, clar, els al·lots, que també s'ha dit cosa, vull dir, a mi em va molt, vull dir, això de balladors, se pot contar el dit de la màgia, vull dir, no hi ha molta de gent que vulgui aprendre a ballar. La gent ara actualment se tira més a anar a estar de moda el que és escoltar dans i després hi ha moltes activitats extraescolars que abans no eren i els nens tampoc no poden fer tot. Sí, perquè és la nostra cultura, les nostres arrels i és penós que avui en dia el jovent, i li faig un crit a aquest jovent, que pensi que, pues, que som mallorquins i que és el nostre i és la manera de demostrar que un poble està viu. Així com sí que se van incorporant lots nous a l'escola de ball, com se van incorporant després a l'agrupació de ball de bot, sí que d'aquí voldria aprofitar per dir que si hi ha algú que tingui ganes tant de tocar bandúrria, com de tocar llaüt, com de tocar qualsevol instrument, està convidat a venir i haurà passat de tocar i mirar de fer coses noves. Voldria donar les gràcies a tota la gent que a la seva vida ha format part d'Aires Gavellins, a la gent que va fer néixer i créixer Aires Gavellins, en els que actualment som Aires Gavellins i en els que en el futur puguin ser Aires Gavellins. Com veig, nosaltres m'ho hem passat molt bé ballant i vos convidem a tots que vengueu a aprendre-ne en el grup que estigui a Cap de Pedra. I convidar a tothom que vulgui aprendre a ballar o que li faci la il·lusió, aquí mos teniu a la vostra disposició. Des d'Aires Gavellins volen donar l'enhorabona als companys del grup Castell de Cap de Pere per aquest Premi Cap Vermell 2015 que han rebut a les dues agrupacions i el nostre desig és que cadascun del seu redol pugui seguir lluitant molts anys més per la cultura del nostre poble. I a més vull aprofitar l'ocasió per donar l'enhorabona als nostres companys de Aires Gavellins, que crec que també deuen estar, igual que nosaltres, bastant orgullosos i contents d'haver rebut aquest premi, degut a la seva llarga trajectòria com a agrupació de Vall de Bot. Moltes gràcies. Thank you.